Senyor Saragossa, moltes gràcies per rebre el premi, fa moltíssima il·lusió. És un honor immens i esperem, des de la Fundació Impulsa Talentum, que també serveixi com a punt de sortida perquè puguem col·laborar amb la vostra fundació, sobretot tenint en compte que l'any que ve el nostre tercer Congrés de Talent i Coneixement coincidirà amb el Congrés Mundial de la Pau, que es farà a Barcelona. Ja estem treballant amb la ubicació i el primer que vull fer és convidar-vos a que sigueu un dels keynotes, un dels principals participants en aquesta edició. Serà entre el 21 i el 25 de novembre a Barcelona i es passarà a diversos llocs de la ciutat. I aquí, a part de convidar-lo, ens agradaria molt que tota la comunitat de Pau del món que pugui venir i que pugueu convidar, els farem venir i els atendrem perquè facin que el congrés sigui molt millor. I això és la primera cosa. Felicitats pel guardó més que merescut. Doncs jo el que us vull és primer agrair aquest reconeixement, sobretot perquè posa talent i humanisme. I en aquest moment de la història del món, on no només tenim que tindre pau a la terra, sinó amb la terra, perquè l'estem degradant i estem afectant l'habitabilitat de la terra d'una manera extraordinària. La gran esperança és l'humanisme. La gran esperança és pensar que, a pesar de tot el que s'ha fet i de les destruccions que s'ha fet, i que estem per primera vegada a la història enfront de amenaces de processos irreversibles, que a mi és el que més em preocupa. I saps que tota la vida jo m'he dedicat des dels anys 67, 68. Va ser quan vaig posar en marxa el Pla Nacional de Prevenció de la Discapacitat Infantil, perquè havia un procés que és irreversible, que són les neurones. Quan les neurones s'afecten, són nens que si es fa el diagnòstic i el tractament, són nens sans per tota la vida, són nens normals, totalment. Però si no, ja no hi ha remei. Les neurones ja... I per això la paraula irreversible, que no té remei, ja saps que a mi és el que més em preocupa. I ara estem, precisament, per primera vegada a la història, estem fent front a processos irreversibles. L'Àrtic s'està fonent. Però com hem deixat que passi això? Escolta'm, és que des de fa molts anys que m'està lluitant. L'any 68 hi havia un senyor que es deia Aurelio Peccei, que va crear el Club de Roma, que ja va dir, ojo, the limits to growth, els límits del creixement, ojo que hem d'anar. I va escriure un llibre que es deia The Chasm Ahead. L'abisme està davant de nosaltres i no hi podem caure, ho hem d'evitar. Any 68. I després d'això vam crear la UNESCO The Men in the Biosphere, el gran programa, i un gran programa oceanogràfic, perquè vam dir, ojo, que l'aigua del mar són els 2/3 de la pell de la terra, vull dir que no és una broma, etcètera. I sempre els que manaven al món, els que han manat aquests anys últims, potser des de l'any 80 i tants, doncs que ha sigut aquests grupos plutocràtics, el G7, el G8, què és tot això? Doncs aquest immediatament, el multilateralisme, aquí és nosaltres endavant i fort i tal, i va crear aquestes grans corporacions mundials i vam dir en aquell moment, perquè hem sigut gent treballadora i a més esforçada, vam dir, doncs ara anem a fer una cosa, anem a fer una cimera de la Terra. Ho dic perquè se sàpiga que es va fer una cimera l'any 92 i ens vam reunir a Rio de Janeiro, nada menos, ens vam reunir el Maurice Strong i el Nelson Mandela i el Mikhail Gorbachev, i que vam fer, i es va fer un gran document que es deia l'Agenda Segle XXI, per dir, pel pròxim segle estàvem a l'any 1992, ja tenim unes directrius, una manera d'actuar, etc. I, bueno,
Això, el G7 ho va mirar i va dir multilateralisme és així, fora, no en volem saber res del multilateralisme. 10 anys després vam tornar a fer una cimera, la segona cimera, i va ser una cimera a Johannesburgo. Jo me'n recordo que amb quina bona fe el Kofi Annan va dir aquesta vegada sí, ara sí, han fet els objectius de desenvolupament del mil·lenni, ara sí. En aquell moment el que manava era el senyor Bush Jr. i va fer el mateix que va fet el seu pare 10 anys abans, fora. I ens vam quedar, perquè a més es va fer la invasió d'Iraq, vull dir que, ja que jo sempre insisteixo molt en el deure de memòria, tenim que pensar el que ha passat perquè no torni a passar, el que no té que tornar a passar i que es reafirmi allò que es té que reafirmar, veritat. I per això jo deia l'humanisme. L'únics que avui poden solucionar els problemes són l'espècie humana. Cada ser humà, humanisme, cada ser humà és un ser que és capaç de pensar, d'innovar, d'anticipar-se, de reflexionar i sobretot és un creador. Això és el que jo crec que és la solució i l'hem de tindre posada aquí. Cada persona és un creador. Per això m'encanta que parleu de talent i parleu d'humanisme, perquè hem de dir, bueno, ara ja tenim la solució. Fa uns anys no ho teníem. Fa uns anys aquests sers humans no es podien expressar. I a més eren diferents, perquè hi havia una discriminació total, la dona no pintava per res, i si tenia una sensibilitat sexual especial no era una persona que pogués tindre cap, si era d'una ètnia o d'una altra, d'una ideologia o d'una altra, d'una religió o d'una altra. Ara s'ha guanyat moltíssim. És l'única esperança que tenim ara, és posar en pràctica. Ara ja podem posar en pràctica la primera frase de la Carta de les Nacions Unides, que diu nosaltres els pobles. Hem decidit evitar als nostres fills l'horror de la guerra. Ara ja ho podem fer, ara per primera vegada podem dir, ara podem. Per què? Perquè gràcies a la tecnologia digital ens podem expressar, podem participar, ara podem fer una democràcia a escala mundial. Jo per això us vull agrair molt que diguéssiu talent i sobretot humanisme, perquè avui cada ser humà ha d'estar convençut, i això els hem de convèncer, ha d'estar convençut, escolti, ja no faci d'espectador, ara passi a ser actor. Perquè a mi m'ha preocupat molt i vaig pensar que quina visió més certera. La Soledad Gallego fa poc va publicar un article en què deia que els mitjans de comunicació actuals i la intel·ligència artificial, ojo, diu perquè això són una arma de distracció massiva, no de destrucció, sinó de distracció. Ara no hem d'estar distrets. I m'ha agradat molt conèixer amb el Bru. Per què? Perquè vos teniu aquesta sensació, doneu aquesta sensació de que s'ha de lluitar i que s'ha de destacar l'humanisme, cada ser humà, i s'ha de destacar el talent i que hem de guanyar nosaltres i hem d'estar nosaltres per sobre de la intel·ligència artificial i no per baix de la intel·ligència artificial. Això de que el Musk hagi dit fa poc que posarà un xip amb un cervell humà abans de 6 mesos, jo ja li he contestat directament, hem d'aconseguir que tot això mai siga veritat. Ara hem de fer la robotització de la gent i hem de posar un xip. Però què és això? Jo t'agraeixo molt les teves paraules perquè al final ets una persona que ets un símbol d'una realitat, d'una època, d'una generació que s'ho ha trobat tot en contra i vau fer una feina pionera, que sempre és la més difícil perquè ja ho has dit tu, no t'escolten perquè no hi ha una veritable eina de comunicació. Nosaltres estem vivint la sensació cada dia de que la generació que puja és tan conscient del que els hi hem deixat, de la feinada que tenen, que d'alguna forma ells ja estan canviant el paradigma. D'alguna forma ells no volen seguir amb les normes del joc dels nostres fills, jo en tinc 3.
ja entenen que no tenen més remei que lluitar per fer un món millor, i és impossible fer un món socialment just, equilibrat, amb respecte, amb democràcia real, si no hi ha pau. Per tant, per això aquest congrés de l'any que ve els ajuntem el talent al servei de què? De la pau. Perquè si hi ha pau és perquè hi ha comerç. Escolta, a mi m'agrada molt perquè, a més que m'agrada que tot això es faci a Barcelona, perquè jo vaig allí i m'agrada molt pensar que Barcelona pot ser un d'aquests nuclis, d'aquestes paraules essencials quan es parli de pau. Però al mateix temps m'estic tornant molt radical amb el que significa la pau i amb que la gent que parli de pau que sigui pacífica de veritat, perquè ara mateix ens trobem que tenim un món on va haver un disseny fantàstic en un moment determinat que fos la paraula i deia la pau és el principi de tot, perquè sense pau no pot haver democràcia, sense pau no pot haver... I es va dir, i per tant ara ja no tindrem només la força, sinó que tindrem la paraula. I això ja va ser l'any 1919, a l'acabar la Primera Guerra Mundial. Sí, ja va ser. I es va dir, senyors, ara venim aquí i creem la Societat de Nacions, també la Lliga de Nacions es deia, i ara a partir d'ara ja serà per la paraula. Ja no tindrem més bombes. A més, a Alemanya ja no deixarem que faci més aparells de confrontació, sinó que ara ja serem al nivell. Ja saps el que va passar. I això s'ha de recordar, veus? Jo per això dic que per preparar-ho de l'any que ve, des d'ara hem de dir que no volem parlar més de coses que després no es facin, que no volem avui mateix, perquè clar, com que no es va acceptar, ja ho sabeu, es va donar la immensa incongruència de que el país del món, el més important, que presentava la pau com a alternativa i la paraula com a alternativa en vez de l'espasa, i s'ha de preparar i s'ha de dir per aquesta pròxima reunió a Barcelona. S'ha de dir, escolteu, penseu que el fet de que en aquell moment els Estats Units, que era el país que va presentar la Lliga de Nacions, mai va pertenir a la Lliga de Nacions. Va ser una barbaritat. I què va passar? Doncs el que va passar va ser que es va permetre que Alemanya tornés a produir armament, es va permetre que el senyor Hitler l'any 1933 ja pogués escriure que amb la fundació del nazisme que la raça ària era supremacista, era més important que les altres. I avui estem amb un G7 supremacista, ojo, Sí. I es va permetre, per tant, que fes una segona guerra mundial terrible, a l'acabar la qual es fa una altra vegada, es fa al Roosevelt, Japó, perquè el disseny de les Nacions Unides segueix sent avui perfecte. Però clar, què és el que passa? Immediatament es diu els 5 guanyadors de la guerra tenen dret a veto. S'inhabilita, en aquell mateix moment, s'inhabilita a les Nacions Unides per fer la funció que tenien que fer. Escolta'm, i passen els anys, i ve com tu saps, una gran carrera armamentística. I només aquí el que comptava era aviam qui tenia més bombes, si eren els Estats Units o la Unió Soviètica. I això durant anys. Arriba l'any 86, i hi ha un senyor que surt diferent de l'Andropov, del Chernenko i del Brezhnev, que es diu Gorbachev. I el Gorbachev va i li diu 10 d'octubre de l'any 1986 a Reykjavik, li diu la Unió Soviètica es transformarà en una Commonwealth of Independent States i el mur de Berlín es derribarà. Però jo vinc avui a dir-li aquí que el que hem de fer, el gran problema que avui tenim al món, és que tenim armament nuclear. I que de moment, perquè hi hagi un terratrèmol on estan les ogives nuclears, o perquè els que poden apretar el botó roig
potser poden beure més vodka o whisky. O whisky. I poden fer... I llavors, jo el que vaig d'aquella reunió em va impressionar tant va ser quan el Gorbachev li va dir, amb el Reagan li va dir, jo el que vinc aquí és a demanar-li, en nom de tots els nens del món, que les ogives nuclears les hem d'eliminar. Demà vostès hem de sortir amb aquest balcó i hem de dir al món que tot això s'acaba. I com tu saps, no va ser així. No va ser així perquè es van passar de 17.000 bombes nuclears cada un a 6.000, es va reduir, però no es va poder acabar. Per què? Perquè el Reagan va consultar amb la cúpula militar i la cúpula militar dels Estats Units va dir el mateix que va dir l'Eisenhower l'any 61. Que són coses que hem de recordar. Ho dic perquè per preparar-ho de l'any que ve a Barcelona, ojo, no siguéssim altra vegada com ens ha passat ara, perquè ara ens està passant, en aquest moment ens està passant, i això jo ho vull destacar, ens està passant alguna cosa que és terrible, i és que la Unió Europea no existeix. Clar. Per què? Per què no existeix? Perquè immediatament... No, perquè immediatament, el mateix que li van fer amb el Roosevelt l'any 45, li han posat el veto. I ara resulta que van dir l'unanimité. Il faut faire l'unanimité. L'unanimitat és l'antítesi de la democràcia. I ara què passa? Doncs passa que la Unió Europea són un munt de països, cap dels quals tots els dels quals poden en un moment determinat dir no estic d'acord. Ja ho sabem, l'Orbán no està d'acord, la Polònia no està... Amb una paraula, avui la Unió Europea no existeix. Avui les Nacions Unides no poden fer la seva feina. Això no pot ser. És a dir, que si l'any que ve, quan arriba l'any que ve, seguim amb una Unió Europea sense poder expressar-se i seguim amb tot el poder concentrat amb una sèrie de grans comerciants del món, perquè hi ha que reconèixer que estem en una plutocràcia, com jo dic, no? Però després de tot això, si només hi ha 5 països o 6 o 7 o 8 que són els que manen i sempre és el 1, perquè avui és l'imperi i fa el que vol, no. Hem de dir, la Unió Europea té que tindre capacitat d'expressió. No pot ser que l'interlocutor del senyor Putin, en vez de ser la Unió Europea, escolta'm quina força tenia. Jo me'n recordo que el Jacques Chirac, que no era el Mitterrand, que no era el Ruud Lubbers, que no era l'Olof Palme, el Jacques Chirac, l'any 2003, quan el bruto del Bush Junior diu que vol invadir perquè hi ha armes de destrucció massiva, i aquest senyor fa un discurs bàrbar i diu no, França mai estarà a favor de la mentida, França no pot fer aquest simul. Per què? Perquè havia aquesta capacitat d'actuar, però ara com que no poden actuar per l'unanimitat, això, t'ho dic tot això perquè estic una mica cansat de veure com al final es diu sí, ara la pau, però a continuació es diu i anem a vendre més armes i anem a fer... Ja en aquest moment, i d'aquesta manera acabo, hi ha una proposta que és molt important, que es diu a un nou concepte de seguretat. No fem aquesta reunió de Barcelona, sinó abans, diguéssim, a partir d'ara, tenim no la seguretat dels territoris, sinó la seguretat de la gent. Human Security. Amb aquest llibre que et vaig donar, que es diu Inventar el futuro, el capítol 6è diu nou concepte de seguretat i parla de tots i al final diu el que necessitem és no només que jo no estic contra els exèrcits i que no hi hagi seguretat territorial, però el que no pot ser és el que passa ara, que tenim totes les bombes, tots els avions, tot preparat per la seguretat dels territoris i la gent que viu en aquests territoris resulta que no tenen aire potable, resulta que no tenen els mitjans de viure, resulta que no tenen sanitat, resulta que no tenen cuidado del medi ambient, resulta que no tenen educació i dius, però quin disbarat, estem vivint un disbarat i l'estem fomentant perquè com que cada vegada que ens reunim, ara mateix quan el Biden, que
és demòcrata el Biden. Sí. Però clar, arriba a Brussel·les i resulta que no es pot reunir amb la Unió Europea perquè com que hi ha dissidència no es pot reunir i es reuneix amb la OTAN, que és una organització militar, i es reuneix amb el G7. Et dic tot això perquè em fa molta il·lusió lo de Barcelona, però abans hem de ser molt clars i hem de dir no. A Barcelona s'ha d'arribar dient la pau és això, i la pau necessita el reconeixement previ dels drets humans, de tots els sers humans, i necessita tindre un concepte de seguretat humana. El que hem de preservar és aquesta, això el que diu. Jo us prenc la paraula, ho transmeto a l'organització del Congrés Mundial de la Pau, al World Peace Forum, i ho tindrem com a base per anar estructurant el Congrés. I evidentment ens anirem veient, perquè nosaltres venim molt sovint per aquí, i ja per acabar tinc dos regals, perdona, que t'he portat. Però ja m'has donat... No, però encara en tinc més. Un llibre de la nostra col·laboradora, Aurea Rodríguez, que es diu Antes muerta que analógica, que ajuda a entendre el món actual perquè entenguis totes les tecnologies i totes les transformacions que estan havent i està enfocat Antes muerta que analógica, m'encanta. Per una dona mare que, tot i així, ha tirat endavant innovació tecnològica, és una persona brillant i que dona una visió molt clara de la situació i de tot el que podem fer amb la tecnologia per millorar el món. I, per una altra banda, el llibre de Lluís Bassat, que te l'ha dedicar perquè va fer una keynote abans que lliuréssim els premis, i és el llibre rojo de la vida. Ell va fer una keynote sobre valors que te l'enviaré, el vídeo, perquè és brillant, explica com s'ha de liderar un projecte i crec que té molt a veure amb també el congrés que farem de Tallinn i de Pau. I en principi, jo crec que l'entrevista podríem donar per acabada. Escolta'm, doncs, únicament jo ja et preparé una nota, perquè m'agrada tindre les adreces, perquè m'agrada contestar-los, perquè Lluís és un dels personatges que avui tenim. És brutal. Vull dir que és un dels personatges. Això que hem de dir que s'ha acabat les bromes, que s'han acabat això de que ens diguin i ara reuneix el... No, ja s'ha acabat. A partir d'ara, la democràcia. Perquè tots parlem de democràcia i a continuació no la tenim. Nosaltres vam redactar, quan vam fer la cultura de la pau, ja ho vam escriure. Escolta, em va costar, Déu hi ajuda, treure la declaració, perquè sempre deien que no. I jo vaig tindre que fer un dribbling per treure la cultura de la pau. Però després la cultura de la pau immediatament diu tot això, fora. La cultura de pau té tots una sèrie de capítols educatius fantàstica. Res. Ningú se n'ocupa. Els drets humans, ahir mateix vaig estar en una lectura que es va fer de tots els articles per personalitats aquí a Madrid, es va fer una cosa amb el Luis García Montero, va estar molt bonic i tot això. I em vaig destacar una cosa, que normalment no es diu. El pàrraf tercer del preàmbul diu: i si no podeu viure plenament aquests drets humans, usted posa compelidos a la rebelión. Tenéis que sentiros compelidos a la rebelión. Això ens diu la pròpia declaració. Doncs ha arribat el moment de la rebel·lió. Doncs això ho hem de fer des de la societat civil, amb fundacions com la teva, com la que jo presideixo i moltes altres, i esperem que l'any que ve ens podem tornar a veure sent una realitat. Moltes gràcies, Frederic. M'encanta que el Bru s'hagi posat amb aquest tema de la pau i tot això, perquè pot ser, amb la teva visió molt sintètica de talent i humanisme, es poden solucionar moltes coses. D'acord? Bé. Molt bé.